on no habita el record, habita el tacte, la carícia del sol de migdia, els bolquers estesos sota la llum inicial, la cura d'unes altres mans. Somrius. Dijous, 27. El pare, embogit, creu a la ciutat corrent, sense alè fins a l'àvia. Nit fonda, nervis i fum. La mare suada, cansada, jove. Si la mires, encara et veus al fons de les seues pupil·les. Aquesta primera part, companys de viatge, 1988-1992. El desconcert s'escriu en minúscules. La vida podia dur a un lloc. Tu volgueres anar en direcció contrària. Cap problema, si no fora pels maldecats del pare. I tu, catficada, tossuda, dient no. Desesperant. Així havia de ser. I així havies d'encetar el camí. Foren, potser no els millors, però sí els anys decisius.